Presa número 5.524, elevat a l'infinit. Jo és youtubers catalans. Això ha quedat una miqueta raro, no? Em van regalar això. Em van regalar això. M'ho van portar els Reis, el senyor Reis Mags. No sé si va ser el Melxol Gaspar i el Baltasar i es va caure. Quin xiste més dolent. I encara no m'he comprat el guix per poder escriure. He provat d'escriure amb llapis, però no s'acaba d'escriure i tampoc ho vull espatllar perquè això és una cosa xachi que mola molt. Bueno, doncs senyors, benvinguts a la tercera edició de 3 youtubers catalans. Bueno, com alguns ja sabreu, no em surt el nom, caso amb l'olla. Bueno, dels altres anys de youtubers, dels 3 youtubers catalans, consisteix en recomanar o donar a conèixer 3 youtubers catalans. Youtubers catalans són youtubers de parla catalana i produeixen vídeos en català. No val el l'Eulogi, no val el Rubius, no val... quin més, no sé, PewDiePie, jo que sé, per dir algo. En fi, això, 3 youtubers catalans, podeu dir els que vulgueu, els heu de compartir, això sí, els que recomaneu heu de ficar el seu canal allà sota, per què el recomaneu i coses d'aquestes. Jo aquest any, com que de youtubers catalans nous han aparegut uns quants, però no han acabat de fer el pes, a opinió meva, no sé vosaltres, pues aquest cop pues, seran una miqueta els gats vells dels youtubers catalans. Primer començaria pel senyor Adam del Desert, hola senyor Adam, sí, que ens sobresatura dels seus directes, com per exemple del The Legend of Zelda. Ara mateix està fent directes al The Legend of Zelda, bueno, ara portes uns dies que no fas, crec. Així que hauries de fer més. Us deixaré sota el seu canal i el seu Twitch, que és on fa els directes. Fes vídeos, fes més vídeos, si no quedaré malament en el vídeo. Després està el senyor Xabalma, un altre gat vell dels youtubers catalans, que aquest senyor Xabalma, senyor, no me'n recordo quants anys tenies, però et dic senyor, tot i que potser jo sóc més gran que tu. No sé, pues això, per on anava? Ah sí, senyor Xabalma, ell es mereix estar en els meus 3 youtubers catalans de la tercera edició, per als seus directes també al Banjo Tui, no sé com ni com es pronuncia, o sigui, us ficaré una imatge o com s'escriu aquí a sota, aquí, i ja està. També us deixaré el seu canal a sota. També dels vídeos del Undertale. Ho he dit bé? Sí, crec que sí. L'Undertale, que també es fa els vídeos i, bueno, són una miqueta interessants de veure. Algo és algo. També, bueno, ja porto dos. El tercer de youtuber català que vull recomanar, donar a conèixer, popularitzar-lo més, això és el Nil66. Nil, un altre gat vell de youtubers catalans. Tu ens mantens informats a l'Overwatch. Nano, ens sobresatures de vídeos a l'Overwatch i ara intueixo que començaràs amb el Minecraft, amb el nou servidor que hem obert el Johnny Mega i jo. Bueno, no, bons vídeos, no et dic pas que no fa que ja pengis ni res. Però en fi, ja van dos cops que dic en fi. Tres. El Johnny em pagarà. Vale. Doncs senyors, 3 youtubers catalans, tercera edició. Ara m'ha sortit bé, sí. Tercera edició. Youtubers nous, centreu-vos, bueno, centreu-vos no, ho esteu fent bé, o sigui, aneu fent el vostre moment i ja està. I els que estem ara actualment, mantenim, o sigui, ens hem de mantenir. Jo no sóc un exemple per parlar, però és que és això. Hem de continuar al peu del canó, no hem d'abandonar. Bueno, per coses majors sí, però ja m'enteneu.
que hem de continuar estan mantenint una miqueta els vídeos, si us plau, perquè si no acabarem fent figa. Què més? Espero que amb aquest vídeo alguns us fiqueu les piles i acabem aquest mes de gener amb uns quants vídeos més de la tercera edició de 3 youtubers catalans. 3? 3? Ostres, tercera edició de 3 youtubers catalans. És un número interessant per poder fer una cosa, dius, una cosa gran. Però bueno, també us deixaré altres webs d'interès també a sota la descripció, webs d'interès de youtubers catalans, youtubers de parla catalana, webs en català de youtubers o videojocs i coses d'aquestes. I en fi, ja van 4 o 5, no ho sé, he perdut el compte ja. Pues ens veurem en el pròxim vídeo i fins una altra. 3 youtubers catalans!